¿Qué tal? Ara ja ho tinc perfectament controlat. Muy bien. Explicamos. Bien. La sala realmente lo es, lo que creamos el cerebro del tráfico. Entonces, se constituye primero una serie de avances tecnológicos de la comunicación musicales y los teóricos de las suyas y los externos que hay aquí arriba en un sensor de figura para traducir desde las sueltas Va a saludarles al alcalde de Valencia. Bé, bon dia. Només dirigir-vos un saludo cordial, desitjar-vos un bon treball i dir-vos que estic aquí concretament en la vostra central veient tots els sistemes i dir-vos que el treball de la policia és fonamental. Ho vaig dir el dia de la presa de possessió, però ho vull repetir. És fonamental per al desenvolupament i per la seguretat de la ciutat i, en definitiva, per el funcionament de la ciutat. Gràcies. Bueno, vale. De acuerdo. Ja ho he sentit, ja. Moltes gràcies. Bon dia. Bon dia, Lluís. Bon dia. No saben dónde dejar el tanto. Pues intento dejarlo aquí en este sitio, donde menos peligro pueda haber para que... Dirigido al alcalde, la nostra proposta professional per a la policia local és esta, és a dir, una policia basada en principis ètics, en preventiva, assistencial, solidària, molt relacionada amb els veïns i que busca la solució de problemes abans que la mera, com ja ha dit Félix abans, la mera i freda aplicació normativa. I és el model que propugnem perquè s'ajusta a les necessitats i sensibilitats dels ciutadans del segle XXI. Perquè, a més d'ètica, és eficaç i perquè, i així hi ha representants del sector associatiu, és la policia que ja han triat els nostres veïns. Per això necessitem l'impuls de la pròpia organització i per això estem així tots nosaltres per a treballar en aquestes jornades que han portat durant aquests dies, el teu suport i recolzament i sobretot la llibertat per a treballar en rigor, amb professionalitat, amb lleialtat i amb fidelitat als principis als que ens devem, que no són altres que la seguretat i la llibertat dels ciutadans de València. Per tant, sí que he volgut estar així, en primer lloc per felicitar-vos. La gent a vegades té l'opinió de que els que no són de dretes no veien bé a la policia i estan molt equivocats. Jo vull dir-vos que estan molt equivocats. El vostre treball és fonamental per a la ciutat. No hi ha llibertat, defensa de les llibertats en aquesta ciutat, defensa de la seguretat, que són uns elements bàsics, sense el vostre treball. Hem de ser transversals i anem a treballar clarament en aquesta direcció. És un dels nostres principis fonamentals. Per tant, hi ha moltes coses que des de la policia no es podran resoldre perquè no resolen abans en altres llocs i hem d'articular aquest tema. Carlos Aguilar. Entrem per
Bueno, jo pràcticament ho he dit, o sigui, jo crec que valore molt, primera cosa, valore moltíssim el treball de la policia. La policia són elements claus per a la seguretat, pel benestar, per a resoldre els problemes de la ciutat, per les emergències. Entonces pensem que la policia ha de tenir un paper important. Com? Pues més o menys he dit les 3 idees que per a mi són importants. La primera és la proximitat. Un policia també ha de ser un educador de la societat, ha d'estar en la societat i ha de gestionar les coses, analitzar-les. La segona, el tema de la mediació. A mi me sembla molt important que les policies facin respectar les normes, però es pot fer de moltes maneres. Jo crec que la mediació és una tasca que s'ha de plantejar i que és molt important que es plantegi. I l'altre aspecte que he ressaltat i que jo crec que vull indicar és el tema de la prevenció. Hi ha actuacions que, davant d'actuacions de problemes que poden sorgir des d'una tronada fins a la caiguda d'un arbre, fins a un conflicte aparegut en un moment determinat que no les pots preveure. Però hi ha moltes altres actuacions que es poden preveure i la millor manera d'arreglar-les és prevenir que no arriben a produir-se. Entonces, jo crec que aquest tema és un tema que l'únic que faig és dir coses que s'han dit en aquest seminari, o sigui que no estic inventant la pólvora, vull que quede clar, però que sí que crec que hem d'intentar intensificar això. I una última idea que jo sí que voldria ressaltar, la imatge de la policia, el policia ha de ser la primera cosa que l'ha de veure el ciutadà com una persona amigable que l'ajuda. A vegades el policia se'l veu per algunes persones com el que fica multes. Alguna vegada haurà de ficar multes, i això està clar. Però primer que tot és una persona que serveix per ajudar, una persona major, serveix per ajudar davant de qualsevol tema. La funció pública no m'importa. Obviamente, Alberto,